una de les preocupacions que s'han tingut en tots els debats que s'han organitzat a Girona, una ha estat la relació dels cuiners com a motor d'evolució de la cuina. L'altra, que ha sigut una preocupació, jo diria, transversal, ha sigut el tema de cuina i producte. El producte en temes de qualitat, però no només qualitat de les seves característiques organolèptiques, sinó la seva qualitat des del punt de vista també de sostenibilitat i d'un aspecte important que va relacionat amb el producte de proximitat. El producte de proximitat, d'alguna manera, ens permet controlar més el tema de sostenibilitat, el tema de la traçabilitat, però també és un producte que ens permet donar identitat a la zona en la qual es conrea i, per tant, es pot servir i degustar, i que permet donar una experiència gastronòmica diferenciada de cara al turisme. S'ha de tenir un sistema de comercialització, això que en dèiem xarxes curtes de comercialització, que permeti fer una venda directa i que, per tant, tingui una raó de ser. Sí que vull destacar que crec que el Congrés ha estat important perquè s'han mobilitzat bastantes persones i també és una oportunitat perquè es prengui consciència de la capacitat que hi ha del propi sector, d'una certa autoorganització, però sobretot el més important, de la capacitat, si un vol, de definir estratègies conjuntes, estratègies compartides que puguin potenciar els interessos de tots plegats. Se'ns va instar a que es poguessin organitzar aquestes jornades de forma periòdica. Precisament el nostre repte és poder donar continuïtat a aquest tipus de jornada.